pa de pagès català. Per fer-lo necessitarem, primer de tot, 800 grams de farina blanca normal, 200 grams de farina espelta. Aquesta proporció la podeu anar variant, depèn del que vulgueu, més integral, menys. Una miqueta de sal, uns 18 grams aproximadament. Fermentarem amb massa mare integral d'espelta, com hem fet diverses vegades, però recordeu, podeu substituir-la, si no en teniu, per llevat. I després uns 650 grams d'aigua. En aquest cas veureu que estem posant una miqueta menys d'aigua que en altres receptes, i és que el pa de pagès es caracteritza per tenir una motlla més tancada, més densa, una miqueta menys alveolada que no pas a altres pans. I és per això que volem que sigui una massa més dureta. Deixem ara mateix reposar aquesta massa uns 15-20 minutets. Fixeu-vos com amb aquest petit repòs ja ens ha canviat l'estructura de la pasta. Hem començat a crear gluten i és el moment ideal d'afegir la sal, la massa mare, que mireu quina textura té, porta un parell d'hores fermentant, com si fos una mousse, és espectacular, i una goteta d'aigua que hem reservat del principi, que sempre ens va molt bé per dissoldre la sal i tots els ingredients a posteriori. Com sabeu, el pa de pagès té una de les indicacions geogràfiques protegides més extenses de tot l'Estat, i el que fa és reconèixer un producte que és molt nostre i segurament que té un origen a les Masies, on es feia el pa no cada dia ni molt menys, sinó gairebé cada 1 o 2 setmanes, i el que havien d'aconseguir és que aquest pa durés molt de temps. Igual que els pastats amb molta aigua són difícils, els que en tenen poqueta també. És per això que a la part final us recomano fer aquesta mena de cops. Quan veieu la pell de la pasta ben llisa, això vol dir que ja tenim el pastat acabat. I hem d'arribar a la primera fermentació, en la que deixarem la massa unes 2 horetes reposar. Vinga, va, esperem una miqueta. 2 hores després, i si la massa mare s'ha portat bé, mireu com estarà de fermentada aquesta pasta de pagès. L'abocareu amb compte de no desgasificar gaire l'interior. Dividirem en unes 3 porcions més o menys iguals. D'aquí ens en sortiran uns 3 pagesos de mig, per exemple, i donarem la forma, el format. És qüestió d'anar plegant sobre si mateixa la pasta, veieu? Sense perdre gaire d'aquestes bombolles, d'aquest gas que hem creat en aquesta primera fermentació. I finalment tancarem bé la part de sota. El deixem reposar en una tela ben enfarinada, en qualsevol superfície o safata de la cuina. Seguim. Un cop formats, començarem la segona fermentació, que la farem en nevera fins l'endemà, unes 18-24 hores. Veieu que macos estan aquests pans, tubets, si els toquem retornen. Aquesta fermentació és ideal. Al forn a màxima temperatura, si teniu una pedra de forn o una safata que heu precalentat, encara millor que millor, i un bon raig d'aigua per aconseguir una atmosfera de vapor. I en aquest cas, fixeu-vos un detall, no tallem el pa, és l'únic pa que no el tallem, perquè ell sol s'obrirà per la grenya, o sigui, per la junta que hem anat formant abans i hem deixat fermentant cara avall. I ara s'està obrint. I vinga, el moment crucial, pans al forn. Passats uns 50-55 minuts de cocció, la segona part a menys temperatura, veurem, tocant la sola del pa, si sona buit, això és que estan ben cuits. I ara mireu quina preciositat de pans. Això és una delícia. Només queda que refredin i a provar-los. La Xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.